dificultat molt gran. Tenim una dificultat molt gran. Normalment, això ho fem en grups de 25 persones. Però a mi m'han dit, Víctor, quan m'ho convidem, va dir, tu no te preocupes, fica els dos quarts junts, que se porten de categoria, saben un mogolló del pardal, i si da superbé la classe. Va, doncs, pues, vaig a confiar, perquè m'ho vas dir, que m'ho superbé. Doncs pues ja està. Així que vam dir, però va, tots junts, així no fem més festa. Anem a contar-vos, què és el que fa la Fundació Global Nature, com treballa en este pardalet, que està en perill d'extinció, i després estudiarem alguns hàbitats, que hem dibuixat per ací, en algunes altres aus que podeu conèixer, sobretot així a Borriana, pues, allà al Clot, o a la mar, o a prop a Nules, a l'Estany, per exemple, animals que podeu veure, i dependrem com viuen. I després, si heu estat molt atents i s'heu portat molt bé, que no ho dubte en absolut, farem un xoc en el que sigueu així a fer mímica, teatrillo, per veure si sabeu totes les espècies d'animals que hem estudiat. Esteu preparats per a començar l'activitat? Sí! Com? Molt bé, pues bueno, primer de tot, vos presente el nostre amic, en castellà es diu Clarisserí Cejudo, en valencià es diu... Chicharreta aquàtica. Molt bé, chicharreta aquàtica, chicharra d'aigua, molt bé, molt bé. Molt bé. Aquàtic guardo. Ok, perfecte. Lo mateix sempre significa lo mateix. El tema, els noms, mira, les persones, per intentar recordar-nos dels noms dels animals, tenen un nom científic, això ho sabeu? Sí. Que està en quin idioma? En latí. En latí. En latí, molt bé. I per què llatí i no en anglès, que és tan modern en anglès? Perquè... per què? És muy famoso de hace tiempo, correcto. Perquè el latí és una llengua que està morta, que ja no evoluciona. Aleshores, se li fica el nom en llatí perquè no canviarà. I a més, si ho fiquem en espanyol, o en valencià, o en anglès, passarà que vindrà algun altre d'algun altre idioma i no s'enterarà. Aleshores, sempre n'hi ha un nom, que és el llatí, que val per tot el món mundial, i després nosaltres al nostre poble li diem com us dona la gana. Escolta'm. Jo diré també perquè... Per què? També perquè quan van ficar el nom, el que no ficar era d'aquí. Correcte, el que fan és...